Bon dia a tots, com esteu? Avui us ensenyaré a jugar a Jungle Speed. Poden jugar de 2 a 10 jugadors a partir de 7 anys. Com se juga? Primer de tot, s'han de repartir les cartes a tots els jugadors en parts iguals. Després, en sentit horari, cada jugador ha de treure una carta. Vos heu de fixar la forma que tenen les cartes. Si cap carta té la mateixa forma, haureu de treure noves cartes. Aquesta i aquesta, per exemple, tenen la mateixa forma. Quan dues cartes tenen la mateixa forma, els dos jugadors s'enfrontaran en duelo. El primer que aconsegueixi agafar el tòtem haurà guanyat el duelo i el perdedor s'haurà de llevar totes les cartes i les haurà de posar en el seu munt. Tot seguit es continuarà la partida, es trauran noves cartes i si alguna coincideix en forma hi haurà un duelo i el primer que s'endugui el tòtem, haurà guanyat i l'altre haurà d'agafar els dos munts i haurà de posar-los davall. Així. L'objectiu del joc és quedar-se sense cartes.